Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui dijous pràcticament hi ha ja tot a punt els nostres convidats, els nostres temes i esperem que vostès també, perquè són molts els que hem de comentar en el dia d'avui, perquè ha sigut una setmana certament agitada en positiu i en menys positiu, com sempre i com diguem, n'hi ha de tot com en botiga. Passem ja a conèixer els nostres convidats en la nit d'avui. Joana Tomàs. Partit Social de Gandia, bona nit, benvinguda a la seva casa a partir d'ara. Molt bona nit i gràcies per la convidar-nos. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit. Bona nit, Cooper. Una, una setmana a Chitaeta, no? A Xitaeta perquè hi ha hagut de tot, de bo, de menys bo i de, també de ruïn. No? Sí, ja ho hem dit en altres programes, a prop el ja que és la pre-pre-pre-pre-campanya electoral, és a dir, ja tot per l'aire i a partir d'ara pues, és normal que hi hagi tot això. I en aquest cas, el regidor de Platges, don Pepe Just, un home que no para ni ell ni el seu departament per aportar, intentar portar el millor que puga a la nostra platja. Pepe, bona nit, benvingut. Hola, bona nit, un plaer estar així amb vosaltres. Primera vegada en esta segona etapa, no?, de la cafetera. Sí, estàvem comentant abans entre bambolines que és la primera vegada que vinc després del tristament falleciment del nostre amic benvolgut Albert Pina. I bueno, pues eh, encantat d'estar així, com he dit, però tirant-lo de menys perquè m'uneix me una gran amistat amb Miguel Pérez també, pues la veritat és que se tira de menys quan vèncer este programa. Cada un en la, seva, en la seva línia. Guanyem Gandia, el seu representant, don Eloi Pomar, ja hi ha una espècie de junta directiva i ja treballant per i per a, per a que bueno, tingueu representació a l'Ajuntament. Bona nit. Sí, bona nit. Som un equip de gestió de sis persones que tenim sis mesos per a preparar la candidatura a les municipals i molt il·lusionats perquè la gent es veu al carrer, que és veuen que és el, el, el moment del canvi, que el bipartidisme s'ha acabat, i sa esperança jo crec que és, és respirar al carrer i per això la Plataforma Ciutadana, que en altres moments una Plataforma Ciutadana probablement no haguera tingut cap opció, nosaltres estem totalment il·lusionats amb el, amb el projecte perquè la gent està respondent al carrer. Doncs pues amb il·lusió, amb il·lusió encetem este programa i aprofitem que si sempre que tenim algun representant polític de parlar eh, prou dels seus temes, perquè és moment d'empapar-nos i de saber què és el que està ocorrent, però en aquest cas, senyor Xus, no anem a parlar del Partit Popular, anem a parlar del Partit Socialista, perquè està realitzant unes jornades, a mi em queden poderosament l'atenció, sobre turisme. En aquest cas, parlarem, parlarem d'una de les persones que ja ha passat per aquestes jornades, es tracta de Margarita Nájera, però benvingut, siga tot el que puga aportar alguna cosa positiva per a Gandia. Sí, bueno, a mi me pareix una iniciativa molt interessant i molt positiva per al nostre municipi. N'hi ha que recordar que la nostra ciutat, eh, Gandia i la seva platja, pues, és una zona turística de fa molt de temps, perquè tenim una meravellosa platja i tot el que sigui eh, crear unes jornades i, i fer uns foros en, en, en la temàtica de, de turisme, crec que és positiu, és un motor econòmic molt important per, per a la nostra ciutat i per a la nostra comarca i damunt pues, la qualitat dels ponents que tenim uns un directors generals de Tour Espanya, tenim un exministre de Turisme, tenim moderadors com Joan Carles Cambrils, crec que és molt positiu, però també m'assalta al mateix temps una pregunta, no? per què aquesta iniciativa, que me pareix, com ha dit, molt important i interessant, que partís d'un partit en l'oposició com és el, el, PSOE, que ha estat 28 anys governant en aquesta ciutat, no s'ha fet quan ells estaven governant, i com també a lo llarg de, de tota una legislatura pràcticament que portem 3 anys i mig, pues, tampoc ha hagut ninguna proposta interessant que s'ha vaig pogut aportar a aquest govern, que nosaltres lògicament han demostrat que som un govern flexible, que som un govern transparent, obert, i que l'havien fet eco d'aquestes propostes, per tant, al mateix temps que alava aquesta iniciativa, doncs crec que això ho havien pogut fer un poquet de tantes. Perquè en aquest cas, eh, Joana, eh, vosaltres aposteu també per un turisme dinàmic no? per, a, per a la nostra platja. Sí, en primer lloc volia dir que jo el tema de, de turisme no sóc la que el porta, el porta la meva companya Mònica, però, eh, en aquest cas, vull dir, conforme he dit just, que eh, després de 28 anys que han portat en el govern, que no s'hagin preocupat de, de portar el tema de turisme com cal, que a aquestes altures eh, facin unes jornades de turisme en parells nefaste, perquè no han portat una política de... de... Eh, com cal, ni han, han portat una política de dir no a tot el que es feia per al govern actual, no em pareix correcte, esperem que quan acaben eh, aquestes solucions eh, les demostren quines solucions són o que les diguin, encara que crec que no, que no les diran, seran per a, a portar-les en la seva campanya electoral nosaltres el que creiem que sí que es pot fer un, un turisme com cal, però treballant en, en companyia de tots, uh -huh. d'hostelers, d'immobiliàries, des de govern, es pot portar un turisme eh, d'oci, un turisme estranger, un turisme per a treballar tot l'any, perquè la platja estigui activa tot l'any, no, no sols treballar l'estiu i que en setembre ja s'acaba la, la platja de treballar, però és eh, de que fer un compromís en, entre tots. En aquest cas, Eloi, a mi fa gràcia una de les ponències, gràcia entre cometes, lògicament, que diu el turisme de Gandia 365 dies a l'any, quan ells governaven eren 35 dies comptats i van dissabte i xuto menges. Bé, jo m'agrada ser la vida positiu i penso que més val tard que mai. No? És, tots estem d'acord que 28 anys de govern socialista no s'ha pogut desestacionalitzar la platja de Gandia en el turisme. S'ha intentat, pregunte. Jo vull pensar que sí, jo crec que sí que s'han fet propostes. També entenc que és molt difícil que, que un partit polític només en Gandia puga aconseguir la famosa paraula que tots voldrien, que és desestacionalitzar el turisme en Gandia. Jo crec que el PP ho ha intentat i també li ha costat, jo crec que no, no ho ha aconseguit. I, I hi ha situacions, hi ha sectors en l'economia que, que cal un, un pacte de, de ciutat. Jo crec que el turisme, que és el motor econòmic en Gandia en aquests moments, necessitaria un pacte de ciutat i lleialtat dels partits grans, sobretot, que són els que estan governant i ens han governat, i també dels menús per a fer un projecte de veritat, en el que tots participem i ens sentim involucrats. Jo les xerrades em semblen molt interessants, tots estem d'acord que venen un poquet, després de 28 anys sembla que un poquet ara que no governes quan ho faig, però jo estic segur que això pot servir per a que, que tots pensem el PSOE ho ha intentat 28 anys, no ho ha aconseguit. El PP ho ha intentat durant 4 anys, no ho ha aconseguit. No sé a l'hora de què s'ha parlat, a veure si podem fer un model turístic realment, on si no són 365, com a mínim 200, o 180, perquè en aquests moments tots estem d'acord en que l'estiu i poc més. Mm, perquè en aquest cas suposo que voldràs contestar-li que vosaltres en 3 anys i mig no ho heu aconseguit, però li toca el torn a, a Miguel, perquè a mi, no sé, si vostè figura que vostè munta demà un banc, Vostè agarraria, per exemple, i les comparacions són odioses, al d'Ioni i al Lute de guardes de seguretat? Doncs pues, potser aniria millor, perquè enfiaria més d'ells que millor de altra gent. <laughs> vinc a dir-ho dir perquè eh, bueno, una de les ponents en aquestes jornades és la senyora Margarita Nájera, exalcaldessa de Calvià durant 12 anys i, curiosament, eh, per allí està Magaluf, i ve a parlar sobre eh, el turisme de borratxera. Quina autoritat té persona de parlar del turisme de borratxera quan, per exemple, hem agarrat notes de premsa que diu que els veïns de Calvià es mobilitzen contra el turisme de borratxera. Molt sonat està sent el cas de Magaluf, una localitat turística situada en Calvià, en la isla de Mallorca, que agarren uns pets extraordinaris. I mos ve així a dir que nosaltres tenim un turisme de borratxera. A veure, té autoritat, perquè va ser la autoritat, ja tota, ho tota. coneixerà de primera mà millor que, que molts no? Però ja que tinc en compte també que, que tal vegada, eh, diu, per ahir les coincidències... Ara veiem per què en interviu eixia Gandia i Magaluf. És curiós com al final sí. les cartes van decantant-se. Mm -hmm. Però bé, és curiós que, que, que es parli de 365 dies a l'any de turisme. Mira, això és una utopia, ojalà. Llavors, que el Partit Socialista parli ara de voler eh, arrencar el motor, preocupar-se del turisme i de la platja, queda quan menys ja, és una falta de respecte a la intel·ligència humana, per l'amor de Déu, que hem portat. Anem aquí a veure qui ha construït la, la platja de Gandia que tenim ara. Segurament Arturo Torró qui va posar els paps en la L allí al final de la platja, en la plaça del temple i tenia ruïdos i tenia problemes en els veïns? Segurament Arturo Torro. O sigui, tota la culpa té que ser Arturo Torro. Però bé, resulta curiós que, que al llarg de tots aquests anys no s'haja pogut trobar un model de ciutat, un model de turisme. I en aquest cas, estes jornades el que significa és, primer entonem la meva culpa. Senyores, la platja de Gandia està com està i, i, i molts ja parlen, eufemísticament, de dinamitar-la, perquè és que el model que s'ha fet allí d'apartaments, de turisme, no funciona. S'està intentant que eh, amb a, atraccions, amb coses com pugui ser el parc aquàtic, com pugui ser els concerts, com pugui ser tot el que està fent-se, de que la gent conega la platja de Gandia. I on li busquen la punta, al Gandia, això? On li busquen la punta? A la borratxera. Ah, però que els fills dels que es critiquen o els que estan així en el fullet eixi i així, que van a compareixer no van a bufar-se a la platja, per l'amor de Déu. O sigui, qualsevol fill de veí va a la platja, va als pubs, va a les discoteques, a armar el seu sol i, com tota la joventut hem fet ben més o menys grau. I ja, per últim, el que em crida molt l'atenció és que les conclusions, el tancament d'aquesta jornada i els compromisos, els assumeixen, en aquest cas, Javier Gómez Navarro, que no participen les jornades, Toni Bernabé, que és l'ex director de Litba, l'Institut Turístic Valencià, les coses ben fetes amb un somriure. Sí. Ja, ja ve que somriu, sí. del Mediterrani. Efectivament, i per l'Indiana enamorant. és a dir, sessions que van a traure, a traure les conclusions i els compromisos de les jornades. Serà com a oients, dic jo. En aquest cas, eh, suposa que volies contestar-li a Eloi, que ja ha dit 28 anys que no han fet sociales, no han res socialistes, i 4 que no ho han fet res vosaltres. Ho han intentat, que el 4 no, ser, no serà per intents per part del govern actual. Sí, claro, sí hi ha sí, que destacar dos paraules que se donen molt en estes dos jornades, que són els 365 dies i també excel·lència. 365 dies és una utopia, tenim que ser conscients que som un destí eminentment de sol i de platja, i que lògicament quan deixa d'haver de, de, de una climatologia benévola, pues complicat portar el turista així. Sí, perquè doncs, Perquè després de tant d'anys de benevolència, sobretot econòmica, que ha hagut possibilitats de crear infraestructures més importants en la platja, ens han trobat pues que no tenía ninguna infraestructura, con pocher un palau de congresos que no hacía falta que viniera Renzo Piano así a hacerlo, ahora otros en el de plan confianza ya nos comenzaron los del edificio Baladre que nos donará un poquete de, de marche para poder hacer todo este albergar eh, todo este, eh, palacio de congresos que tenían que, que pertenecer a la Spain Convention Bureau, y nosotros desde Minusaro a mí sentar las bases turísticas de esta ciudad. Recuerden que teníamos incluso una, algo tan importante como es una página web que estaba obsoleta, no tenía motor de búsqueda, hasta eso això ho han hagut de fer en època de crisi i estem tenen tot, tota l'oferta sectoritzar per, per, per ofertes com, com és la naturalea, com és l'oferta nàutica, com és l'oferta esportiva, com és l'oferta gastronòmica, l'oferta cultural. Eh, el segon model a, a seguir, inclús per l'Agència Valenciana de Turisme, eh, estem sentant bases importants per a que siguem nosaltres o vinga qui vinga, eh, se trobe una gandia forta en uns criteris, en uns paràmetres turístics importants. Treballar 365 dies després d'un una època en la, que, en la, qual eh, pues no tenim el clima que, que és idòneo per aprendre un dia de sol i de platja, és complicat sense tota aquesta infraestructura que, que va entorn a lo que és el, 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 paisatge de la platja en si. No? Eh, nosaltres estem creant moltíssima infraestructura de no n'hi ha, estem millorant moltíssim eh, l'estètica de la platja, com serà la pròxima construcció del, del Dinc Nord, eh, com ens hem hagut d'inventar una platja apta per al bany amb mascotes, Playa Can, que ha moltíssima acceptació, uns xiringuitos no falta recordar eh, tots els problemes que han vingut, sobretot des partits de oposició en especial del PSOE, que posant palos sobre les rodes per a que les llicències no vinguin a temps i així no se'ns pogués coloreixar la cara, però nosaltres hem anat avant, és una infraestructura molt elevada per a tots els turistes que venen i aquesta és la manera de, de, que, de que Gandia se convertisca en un referent, de que poquet a poquet anem sentant aquestes bases i anem creant aquesta infraestructura que al mateix temps quan el turista elegís Gandia i la seva platja per a passar les seues vacances pugues pugui estar el millor possible. Volies apuntar alguna cosa, sí, Joana? Jo el que volia apuntar és es que eh, millor que és Gandia singandians eh, no n'hi ha ningú que sàpia com funciona el turisme a Gandia. I n'hi ha tècnics en l'Ajuntament de Turisme que saben molt bé com funciona el turisme en la, en la platja de Gandia. No fa falta que vinga ningú de fora per contar-nos què hem que fer en Gandia perquè funcioni el turisme en la platja. Jo crec que sí, que després de 28 anys del PSOE i 3 del PP... Però és es que, que, que passa bé. una cosa, jo he estat dins de l'Ajuntament i sé com funciona l'Ajuntament. Mm. Els regidors, quan pleguem, quan pleguem o quan pleguem, mos pensem que som més dueños del, del, cortijo i no creguem en els tècnics. Eh, fem, o fan en aquest cas, el que, lo que volen. No, n'hi ha que confiar més una miqueta més en el tècnic, perquè el tècnic és el que sap el que, de, lo que té que fer. És el que sap com ha de treballar, és el que sap a les fires que ha que anar, és el que sap com ha de fer les coses. I el regidor quan plega al, al lloc es pensa que és l'amo de la casa i vol fer les coses com ell vol. No, n'hi ha que confiar més en els tècnics, que són els que saben com han de fer les coses. D'ací, per cert, un gran amic nostre, e Gutiérrez, ací, bueno, estava mal vist, per dir-ho d'alguna manera, està a Alacant, i que ha funcionat a les mil maravilles. Agustí Guti, que tots el coneguem, Guti, que el coneguem de tota la vida perquè és gandia, en este cas ell és un coneixedor molt del turisme i quan ha vingut ací si ho ha demostrat i sempre ha estat pendent de tot el que ha passat al voltant de, de lo que és la comunitat valenciana i en se cas en Alacant és un número 1. Només hi ha que recordar, perquè la hemeroteca, la, la memòria dels de, gandians pot ser a vegades interessada o fluixa, no tots, A se de es millones que nos va a costar el famoso Gandía 2025, criar al número uno del mundo mundial como es arquitectes y ahora otra vez que pone que yo gaba arquitectes. Yo recuerdo estar en Fitur en Madrid y fermos allí una exposición de José Miguel Iribas, digamos cómo andaba a ser, cómo nada a resultar que la placa de Gandía no va a ser bueno la panacea y la conclusión va a ser que ya había que unir el Grau y Gandía. Si el dia que, que algú s'interesse per aquest tema i busques els que ens va costar, a tots els gandians, per això de lo que costen els informes, de que un senyor vinguera a, a contar nos en Madrid com havien de desestacionalitzar la platja. Per això sí, el 2025, l'any que ve no, i 365 dies no, el 2025. Aleshores estem veient que el model turístic que el PSOE ha aportat durant molts anys i que ara supose que m'estranya que no analicen el document eixe del gandia 2025, Entonces, hi ha que ser conscients de que has tingut la possibilitat, has tingut les ferrades, algun que ha trencert, però tu no te pots dirigir ara com volen dir. Jo sé la fórmula màgica de la gandia turística de los 365 dies. Això no pot ser. Perquè moltes vegades, Eloi, el copiar entre cometes, lo positiu, lo bo, bueno, lo que aporte coses, està bé, però això de que moltes vegades de fora vindran, que de casa mos tiraran, eh, com que no. Jo sóc una persona que tot el que vinga de fora, que siga per a millorar, jo estic obert i, i crec que un dia, després de 30 anys parlant de desestacionalitzar i no s'ha fet, algú haurà de vindre de fora a dir-nos com a mínim què s'ha intentat fer fora i no ha funcionat o què s'ha fet fora i ha funcionat. Però jo quan parlava abans d'intents del PP, perquè jo crec que hem esmentat tots els del PSOE, eh? el PP, les tres seues grans propostes presentades en Fitur any darrere any, han fracassat, és a dir, no, no s'han fet. L'accés nord, no s'ha fet, les platges temàtiques no s'han fet. El, eh, ara se m'ha oblidat la tercera, però recorde... Bueno, eh, I per això el parc... El Creuer. Ah, el, el Creuer, el sí, no. El, el Transmediterrani. <coughs> el unir a, eh, són les tres grans propostes dels tres anys en futur. Unir Gandia amb Ibiza. L'accés nord. I el tema de les platges temàtiques. Ara en guany, la gent normal desconfia del projecte del parc aquàtic temàtic lúdic educatiu perquè els tres últims grans propos, propostes del PP no s'han no arribat ni a, ni a, ni a, ni a començar. Mm -hmm. Això dites jo entenc PP, que... Dit això, jo penso que són tres patinades entre cometes sobre les moltes... I la, l'Amunt presentades el Fitur, que no és que... No, és un projecte que s'ha parlat en Gandia, no, es va presentar en Fitur, Sí, però podem parlar ara, Pepe, de lo que sí que s'ha aconseguit, que ha sigut molt. Sí, no m'acordem. Bueno, nosaltres, així, antig, antigament, antes que arribar el PP al govern, així n'hi havia dues accions eh, bàsiques i fundamentals eh, parlant turísticament del municipi, no? que era la visita a Fitur i la presentació de la Fideuà. No? La visita a Fitur, en la qual pues, era un boato de la gent de Gandia a una festa en, en Fitur, nosaltres eh, hem intentat canviar tot això, ho hem aconseguit, li donem el caràcter eh, professional, el, el empresarial que creiem que té que tindre Fitur, anem a buscar a la gent, els tour que ens porten a la gent, de fet, allí es produeixen les firmes de, de l'alcalde en tots els que és el Morfan, que jo no estic d'acord en, en, en que diu que la platja no està desestacionalitzada, voldrien que estigui més, però sí que és veritat que la temporada, avui en dia, hi ha notes que estan plens, i estem en, quasi en època de Nadal, Perquè Pues perquè estan venint operatives, com són d'alemans, d'austriacos, d'inglesos, d'holandesos, que això estan venint no perquè Gandia eh, siga bonica, que també ho és, no? sinó perquè perquè m'ha anat a buscar-los, m'ha anat a, a, a a trobar la clau que ens obliga aquest turisme anant a fires, eh, arribant a convenis i acuerdos en turoperadors que fan que mos vingui esta gent que sobretot elegeix vacances eh, en època que no és purament la de l'estiu. No? Eh, sí que és veritat que n'hi ha acords que s'han presentat en Fitur que per lo que sigui no s'han dut a bon lloc, però no perquè l'Ajuntament de Gandia no vaig a fer les coses bé, sinó perquè depenent de nosaltres administracions que moltes vegades pues, eh, ens trobem en un bloqueig que creguem que, que fa pues, que se paralitze un poquetet tots els acuerdos que volem arribar per a la nostra ciutat. Però jo li dic a Eloi que tinga la confiança de que algunes de les coses, a lo millor pues, les podrà veure antes de que acabe esta legislatura. Unes altres, pues, lògicament, no depèn de nosaltres. Eh, nosotros intentem voler el millor per a la ciutat i fem, firmem protocol d'intencions, però que en, hi ha diverses parts que són les que confluyen en aquestes negociacions i quan te falla pues, una pata, pues, la, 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 la taula se queda coixa. Continua parlant de turisme i de cosetes que estan fent-se, que potser la gent no li dona importància, però realment sí que la té i molta. Fa escassament quatre anys, Miquel, eh, Miguel, eh, una persona el preguntava en el Nàutic que per on podia anar, per a plegar al Bairen i fàcilment podia aparèixer en Geraco o en Burgos, és a dir, la direcció del passeig marítim estava eh, a la inversa. Ara resulta que eh, s'ha fet més fàcil encara l'accés d'entrada i d'eixida a la platja de Gandia en eixa senyalítica nova, en aquesta senyalització. Aquestes 12 senyals que estan en la, en la carretera Oliva-Nassaret, o Nassaret-Oliva, i són cosetes que la gent agraeix, i són bobaes, entre cometes, però que fan falta. Sí, són cosetes xicosetes. <coughs> a veure, aquesta és la prova, Eloi, de que quan venen de fora a explicar-te el que has de fer a ta casa, tu primer has de fer el, el mea culpa. El PSOE en la vida ha dit eh, no sé portar una política turística. Aleshores, si venen de fora i t'expliquen com has de fer-te a casa, ahí tens la prova. Va a un tècnic a la playa de Gandia i que acceder en modelo peine. És a dir, la Nazaret Oliva per darrere, perquè si no col·lapsen la primera línia de platja. I fins i tot es permetien el luxe de dir que d'esta de forma els turistes, quan se van de la playa de Gandia, se despiden de la fachada marítima. Mire, tota la vida hem entrat en la direcció del Doncs pues no senyor, de fora vindran, que la política ens marcaran, i en aquest cas el Partit Socialista va canviar la direcció perquè li va rotar. perquè ven... vindran si venen bons professionals, però si venen ah, bons... Saps? Saps? Però tu saps de qui estem parlant? Diu, imagina't. Des de, números 1, que per això el Partit Socialista sí, sí que és bo, de buscar-los, llogar-los, pagar-los i després que el deixen com t'han deixat. És a dir, que és la prova d'això. Moltes vegades en senyals d'hotels, en senyals... Eixa forma que ha fet ara de partir la platja en, en en seccions, què passa? Jo, jo passeig a la platja tots els estius i estic en la zona de, del final i moltíssima gent ve a preguntar. Quan me pregunten, oh, oh, por per favor, on està l'hotel Tres Anclas? És fàcil. Però quan em pregunto el Gandia? dia? pues mira, la rotonda pa fa el castell i t'has de començar, però si te pregunten per l'Albatros o per, per un, un O per un caixer. pues, clar, el caixer segurament també la culpa la té Arturo Torró de que no hi hagi encaixer-se en la platja. Perquè en aquest cas, bueno, jo vaig a fer referència al model peigne però no havíem pensat en els que no tenim moño conseqüentement hi han quedat les conseqüències perquè en este cas, eh, Joana eh, en aquesta microcirurgia és quan eh, realment té que estar un polític i un tècnic agraeix de la mà. Claro, es que si no van junts el, el desastre ja està assegurat. És mm -hmm. es que en la platja de Gandia n'hi ha moltíssimes coses, no simplement es, es va fer la façana es va fer el pàrquing, es va fer moltes coses, però n'hi ha moltes coses per a fer en la platja els carrers de darrere n'hi ha molts carrers que estan per a fer quan plou en la platja de Gandia eh, n'hi ha molts carrers que s'inunden. N'hi ha moltes coses. En la plaça de Gandia n'hi ha molt de treball per a fer. No sols ja eh, volem que vinga el turisme, però també n'hi ha moltes coses per a fer en la platja. Carrers, voreres, arbres que han alçat totes les voreres. N'hi ha moltes coses per a canviar en la platja de Gandia. No simplement... N'hi ha que volen que vinga el turisme, però n'hi ha que sentar primer la platja de Gandia. Mm. Pepe, continúen hablando de turismo, porque a lo mejor la gente piensa que no espera al turista, pero sí que conecta muchísima gente que es socio del club de pesca. Y por fin, loado sea Dios, bendito sea por siempre, alabado, que diría el padre Torte, está sense ya una actuación. sobre el club de pesca. Eh? Una actuació realment que feia falta i que també hem hagut de passar un grapà d'anys per a que aquesta reivindicació fos una realitat. Si hi ha alguna cosa que ha de solucionar aquest govern, a pesar de la situació econòmica com està i en el pla d'empleo, amb 14 les persones que estan destinades ahí, pues, a millorar aquesta infraestructura, una infraestructura històrica, però que lògicament s'ha deteriorat moltíssim Eh, creiem que és una entitat amb, moltíssim, eh, amb moltíssima consistència en Gandia, són moltíssims els associats que té, al redor de un poquet més de 1.500, i creiem que bueno, passa moltíssima gent per allí a diari, i la veritat és que jo que he tingut l'oportunitat d'anar alguna vegada a alguns campionats a donar alguns premis i demés perquè és veritat que és un club que possiblement sigui el número 1 d'Espanya no, el número 1 en, en activitat i en prestigi, eh, la veritat és que les infraestructures que tenen no són les més idònies jo cada vegada que entraïm, recorde quan jo era menudet i ja tinc certa edat de que estan les mateixes taquilles, i estan el mateix accés pràcticament se pinta un poquetet cada any i poc més i crec que necessitava pues, d'una actuació un poquetet més integral, un poquetet més profund i això és lo que s'està fent i això que anirà eh, junt en, en lo que és el, el, la remodelació del, del DIC Nord per la part de dalt perquè puga ser un atractiu sobretot també turístic, per la gent sí, per el turista que mos ve, el que puga passejar per dalt del Moreix que avui dia és un perill i que està en un estat prou lamentable, de fet, se retrasa la, els inicis de les obres perquè s'ha vist de base que té unes deficiències considerables, eh, creiem que va ser una zona que va millorar moltíssim en estètica, que és un punt important neuràlgic de lo que és la zona de platja que creiem que és un atractiu turístic de primera magnitud, amb el qual creiem que hem d'alabar de el que una entitat com el Club de Pesca pugui tindre unes instal·lacions acorde a lo que és es aquesta entitat. Ens queden quatre minuts, un per a cada un dels nostres convidats i canviem ràpidament de tema perquè eh, anem a passar d'una xifra d'aproximadament 12.000 euros a 1.700 euros. Això és el que s'ha ahorrat l'Ajuntament de Gandia, l'executiu local, en arreglar el pont que es diu de la Senia. Si diguem de la Sènia, igual no saben quin és, però si diguem el pont que està en el grau, el que està al costat de l'església de Sant Nicolau, ja ho hauran sabut ràpidament. I és que, clar, eh, Toni Rodríguez, s'ha barallat, entre cometes, en tot el que tenia que barallar-se i aconseguir que 12 persones, en aquest cas del pla d'empleo, pues, modifiquen, arreglen i posen eh, en perfecte estat aquest pont. 1.700 euros. que és el que has costat? Els claus, la pintura, el barnís especial i muntar i desmuntar aquestes vigues. Pérez, eh, bueno, jo crec que alguna també ha tindre molt en compte. Buscar el estalviar una peseta quan es pot estalviar. Sí, en aquest cas és el pont que va del Mengual i que partix la zona del Cagalló, que coneixen allí en el grau i mosquit, no? I en este, esta situació el que permet és buscar eh, dins del que tens, el pla d'ocupació, de, de eh, intentar ajustar-lo al màxim i, i que eixa gent pugui estar treballant fora de llogar a una empresa que presenta projectes o llogar-la a dit, com s'ha fet fins ara, per a que el canvi totes les maderes i el barnisse. I per últim, ja en tancant este tema de turisme, Eloi el apuntava aixes tres coses que el Partit Popular no havia complit en, en la legislatura, cert és que el ferri, la Unió en no només partits del Partit Popular, recordem la il·lusió de que els grans barcos trasatlàntics entraren al port de Gandia, recordem el 2007 la Copa de l'Amèrica en 4 milions d'euros pagats a les butxaques de tots els gandians per als mega iots. mi m'ho ens vam ensenyar a dir aixa paraula, megaiots, i a Xina te'n contaria un fum de situacions turístiques que a usades de la vida estan. El Palacio de Renzopiano, tots el coneguem ara, en els finals dels 80, on avui eixe famós hotel bolera de la polèmica, caldria veure que eixe terreny municipal ahir anava a un palau de congressos, en l'any 89, en Gandia, en la platja, per a que agarrara simpòsios de metges que estaven de moda. Del 89 a si, crec que ha plogut i prou. Joan, tu poses punt final en aquests dos minuts que queden sobre el que estàvem parlant d'aquest pont i d'aquest estalvi, perquè abans jo crec que tiraven a pólvora de rei. I ara, dona, tampoc som el germà pobre de la caritat, però per lo menos es busca que aquesta butxaca que està patint tant no patisca més. Em pareix perfecte perquè es dona feina a una, a una gent que està parada i es dona un mig de vida a aquesta gent i s'estalvien els diners. Però jo també volia dir que n'hi ha coses que no s'ha fet per el, per, el, per el PP, però n'hi ha també moltíssimes coses que en l'època del PSOE no es van fer. Es van gastar molts diners en, en projectes, o bé, van projectes, projecte de Benedetta, com era la famosa... Casa de la Música i no vull deixar de parlar de la, de la famosa quadra que es va comprar i ja no vull anar-me'n sense, deixar, sense parlar d'ella i són molts diners que es van gastar en, en, en uns abans projectes, un era un mexicano, l'altre era la benedeta, la, la, italiana, i es van gastar moltíssims diners en, uns, en unes persones estrangeres, una era la italiana, l'altre era el mexicano, i, i no s'ha fet res, es van gastar però moltíssims diners. Jo no sé, i poses tu punt de final, Eloi, al el tema del pont, és que a mi com m'ha agradat tantíssim aquesta idea i, i la vist que s'ha quedat preciós, com s'entén que un pont recentment construït, perquè no té més de 8 anys o 9 anys, no crec recordar, damunt, damunt de la mar, li posen claus i tuerques de ferro, que les han tingut que canviar totes per a ser inoxidable. A ver, jo no entenc d'enginyeria agrònoma, eclesiàstica i política, però jo ferro al costat del mar no, no fique, va, ho fico, ho tinc claríssim. Bueno, jo tampoc ho sé. Sigui, jo ahir precisament, un, un tema un poc més jocós, em deia un amic del Grau, deia, estic desvanit, em faran el pont nou per anar a pescar, en reformen el, el club de pesca i damunt ha dimitir la, la ministra de l'Ebola era un poquet de broma, però el xic estava que el és que, jo crec que les coses que estan ben fetes es diu, o a dir, la reforma del Ponte era necessari, tots els que tenim famílies i amics en el club de pesca saben que era necessari vull dir, això és una que és jo crec que no hi ha cap dubte I de la pintura que ha sobrat, ni més ni menys que han pintat tots els columpios del Grau i de les escoles del Grau tornem a seguida A principis de l'any 70 o a finals de 60 hi havia una cançó que cantaven los mismos, que deia algo així com Tengo miedo a avión, también tengo miedo al barco. I volia construir un pont, en este cas, des de Gandia hasta Xeraco. Però ja la tenim. Ja ha tornat a eixir la gent discrepant de que és un material raro, de que si les granotes no estan a gust perquè la madera fa ruïdo per la nit. Jo penso que és una bona idea, PP, aquest pont que costarà aproximadament un milió d'euros pagat per el Ministeri per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que pensa que tindran tècnics mediambientals que saben perfectament si es pot o no es pot fer. Sí, estàvem parlant tant de que tindre una platja cada vegada més bonica, estèticament pues, millorar-la, eh, en aquesta ànsia de, de que és tant ciutadans d'ací com els de la comarca, que també ens molt visiten molts, són molts, els visitants que ens venen dels pobles d'interior, com és a part els turistes, pues, puguen tindre aquesta visió estètica, sobretot de lo que és la primera línia. No? Eh, creguem que és important que n'hi hagi una passarel·la un, que unisga lo, on s'acaba la, la que està ara a posar i que unisga els municipis de Xeraco i de Gandia, que creiem que és una zona molt transitada per molts dels turistes que van, sobretot per Voreta del Mar, perquè no tenen una altra un altre itinerari. Creguem que el Ministeri, ahir, hi ha unes negociacions que ha dut a bon lloc l'alcalde, que crec que n'hi ha que a la barra, han aconseguit que mos edisca un terreny que són 100 metres del Linde, hasta a Xeraco i després una espècie d'L que comunica en la carretera Nazaret-Oliva i damunt mos paga la passarel·la, en la qual millor impossible que està clar que sempre hi les veus discordants de, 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 de que són en contra de tot, ara de, de fet estan molt de moda totes les plataformes de Salvem, Salvem ja, quan bon dia l'alcalde l'altre dia eixirà hasta la, la plataforma Salvem el cacau i el tramús i creiem que, que, que el que n'hi ha que fer és millorar les infraestructures que nosaltres som els primers que volem que se respeten tots els criteris mitjambientals amb a Buig i per a Ver i que ahí n'hi ha uns tècnics avalats del Ministeri i en, en, en de coordinació amb els tècnics municipals que tenia que respectar tots els criteris de luminositat, mig ambientals i demés, i creiem que respectant tot això, la passarel·la se pot fer, han donat el vistiplau, i creiem que és una infraestructura que va donar moltíssim dinamisme a la gent i que va obrir tota aquesta zona que està ara apareixia prohibida, com en la platja de la Uira. Ara, ara parlarem de la plataforma del Salvent, que jo no dubte en cap de moment, i sempre ho he dit, que hi ha gent que realment creguen en el que fa, però també i tampoc dubte que n'hi ha alguns que estan marcadament, políticament marcats, i això és el que fa por. I després eh, llegirem algunes perles d'esta d'aquesta plataforma que continua dient, tenen, eh, Joana, tot el dret a manifestar-se, sí. tot el dret a dir el que creguin convenient, però també tenen que tindre en compte que hi ha moltíssima gent que està d'acord en aquesta passarel·la, que serà un autèntic plaer anar passejant a 100 metres de la platja fins a Geraco tots hem anat passejant per la voreta de la mar i hem plegat ahir i no hem pogut passar a Xeraco crec que és, eh, si mediambientalment eh, no afecta a res eh, trobe que és el moment i si no ens costa ni un duro a ningú és el moment de que, de que es faci aquesta passarel·la uh -huh. perquè tots hem anat passejant hem volgut plegar a Xeraco i no, no hem passat perquè no hem pogut passar-ho llavors és el moment de que, de que es faci aquesta passarel·la Ahí està el crit de la qüestió Eloi, mediambientalment és eh, factible, continuo dient que tant el Ministeri com la Confederació Hidrogràfica del Xucre tindrà especialistes que diran bé, no bé, per així, per allà, així n'hi ha cucs, n'hi ha grantanes o així granotes. Home, és, és un tema complicat perquè hi ha experts que diuen que no afecta i altres experts que sí que diuen, sobretot el tema de la L, que sí que podria afectar. Òbviament, quan passa la gent, poden tirar coses, hi haurà un impacte de llum, un impacte de soroll, mediambientalment afectarà, es faça com es faça. L'únic que s'ha d'intentar, que és una estructura que sí, és possible que siga necessària, intentar que siga el, el, amb el mínim impacte possible. Jo crec que s'hauria d'escoltar abans de fer res, també els crítics, les persones especialistes, no els crítics que, van, que critiquen tots, sinó les persones especialistes que diuen que n'hi ha temes, com, jo crec que el tema de la L pot ser un el, el, més, el més conflictiu, jo crec que s'hauria de parlar i buscar una alternativa. És una estructura que, que no critique. que jo crec que la gent sí que es nota al carrer i en Gandia, que és una necessitat, perquè la gent que anem per vora de la mar ballant-nos els peus és molt, està molt bé, però moltes vegades passa amb el carro, amb el xiquet, i hi ha gent que sí que és, seria un impuls, i so, sobretot, al millor, més per a Xeraco que per a Gandia. Uh -huh. Dit això, dit això eh, vaig a fer una, una comparació, en aquest cas, senyor Pérez, perquè eh, bueno, tot el món coneix el Museu del Prado i ara resulta que, per lo que sigui, és el Ministeri, dic, mira, el Museu del Prado es té que tancar perquè, com entra la gent, pot danyar, en aquest cas, els quadres. Doncs pues vaig a llegir el que els ha comentat anteriorment sobre eh, el Salvem el, el Awir, i diuen una acció que implica no sols la introducció d'un aparell estrany introduït al vell mig de l'àrea. L'aparell estrany és madera, el que més, i el més important, provoca la presència de públic en un espai fràgil i de manera continuada. Entonces, a veure què volen protegir. El que volen protegir no es pot veure, eh, però on tirem? Pues molt fàcil, és el respecte a tot aquell que, que, que vulgui salvar el medi ambient, eh, bueno, això és de risa. Bueno, això és un total desconeixement de la realitat que hi ha en aquests moments, perquè jo no s'ha sentit en la vida i porta ja uns quants anys vivint en Gandia, que s'hagueren oposat a l'actual passarel·la de madera des de l'última última rotonda de la platja de Gandia hasta eh, carrer Ribera Baixa, hasta Bahames, hauia blava. Jo no sabia on estaven aquestes persones. I miré, elements n'hi han sí caminants, bicicletes, gent que passeja, parelletes que se senten en els banquers de madera, i han de posar la sabatilla davant la llumpa que no es pega la cara. Tot això són estampes i, i, i fotografies que han fet un fum en eixes passarel·la de madera que està actualment en la platja de Gandia. Es volen anar en contra de la situació. Està la passarel·la, sí. S'ha mort la duna? No. S'ha mort el cullerot? No. tots és que fem. En contra de tots, contra. Ens costa diners? No. Benvingut siga. I aleshores, si des de la zona eix del carrer Ribera Baixa, que és l'última zona que està urbanitzada a la platja, fins passar al riu Baca, tu li arreix una passarel·la sempre cuidant i s'ha explicat que no afectaria les dunes. N'hi ha experts, anem a veure. És que això, aquest terreny no és d'Arturo Torró. És que allà no arriba els operaris d'Arturo Torró ni del Partit Popular i planten allà una barraca. És que això de costes. És que hi ha un ministeri. És que hi ha moltíssimes lleis que s'han de complir i que els tècnics ho hem vist en els xiringuitos, si no ho fas bé, no te raspen. Entonces, quin problema tenen? I, el, I en aquest cas jo voldria entendre que la mateixa queixa d'aquests elements estranys són les cassetes il·legals que hi a la part de darrere, són le, eh, els bidons buits de fertilitzants que hi han. són la gent eixa, alguns se'n respecte, que els agrada la naturalea, i altres que també els agrada la naturalea, però per baix mà tiren la deixalla o, o la botelleta de Coca-Cola o el que siga allí en, en, en eixa zona, que també n'hi han o és que els elements estranys només es posen en línia recta. I darrere, què n'hi ha? Diu, això no passa res, però sí si és en contra de la passarel·la. Perquè no passa. desgraciadament hi ha molta, molta basura en la platja de l'Auir i alguns d'aixòs que es plenen la boca d'ecologia. De, de no els ecologistes reals que n'hi ha, i molts, i bons, podrien de quan en quan acostar-se i llevar basura en contra de fer tanta cosa estranya. Canviem de tema, senyor Chus, bona notícia. Bona notícia perquè per a mi... Rectificar de sàvios per altres, bueno, continuen en la mandanga política, per dir-ho d'alguna manera. El govern de Gandia i UGT han alcançat un acord en el tema de les treballadores de les escoletes, alegria. Pense que per a tot el món, un poc tard, també és de veres, però per connotacions polítiques, Continue pensant, per part del Partit Socialista. I jo crec que ahir la UGT, i en el cas del senyor Andrés Bertó, un gest que els honra. Sí, creiem que és una bona notícia per a Gandia, sabem la polèmica que porta ja dos anys i pico en tot el tema de les escoletes i este govern ja ha demostrat alguna cosa, a part de que és eficient i eficaç, és es que també quan se fa alguna cosa que no està bé, sap rectificar. I uh -huh. en aquest cas crec que és digne d'alabar aquesta reacció del, del govern i també pues, que eh, s'ha millorat en les tres bandes en les quals estaven afectades, ¿no? que són les treballadores, que són pues, l'Ajuntament i després també la pròpia empresa que està gestionar les, les, escoletes. Creiem que, que és important que aquesta gent pues, es pugui readmitir ara, hi ha una sentència en la qual pues, afirmava tot això, i creiem que s'ha dut a bon port el que puga aquesta gent recuperar la seva, la seva tasca. Sí si que és veritat que quan se va fer això no se va fer perquè el PP va voler fer-ho, sinó se va fer perquè les escoletes tenien un gasto que no se podia assumir i això era molt important, ens costava alrededor de dos milions d'euros i al final pues, ha passat a reduir-se considerablement. Recordem que n'hi ha alguna família de Gandia que, que era capaç de tindre dos fills, portar-lo un al col·legi ingles d'Avies Vives i l'altre tindre-lo a cost zero. No? I això també n'hi havia que tallar-ho perquè sabien les arques municipals conforme estan i per a poder anar pal·liant aquest dèficit que arrastrem des de que va entrar aquest govern, recordem que vora 300 milions d'euros, pues doncs n'hi ha que prendre eh, solucions i mesures dràstiques. Entre elles estava esta, molt al nostre pesar pel tema de les treballadores, però bueno, ha hagut un, un una sentència que que li, diu que n'hi ha que remitir les i ja esteu bé, eh? no li cauen els anillos de rectificar i que verdaderament s'arribi un bon consens perquè així són de Gandia tots i el que busquem és el bo de Gandia i dels seus ideològics. Jo ho intrebo un en poc refranero, Joana, perquè en aquest cas jo aplicaria el refrán de nunca es tarde si la és buena, sí. i després el que li pegue tort, pues que li pegue tort, però jo crec que eh, molt positiu este, este acord i el que ha dit jo antes del senyor Andrés Bertó, no és per fer el que teòricament ha fet i el que eh, humanament i realment ha fet que ha sigut defensa d'aquestes treballadores, sinó no que ha tingut el coneixement d'agrair a Javier Reix i a Guillermo Barber aquesta eh, eh, bueno, eh, predisposició per arribar a aquest acord. Des del Partit Social de Gandia estem contents perquè estem al costat de les treballadores i que s'ha vagi plegat aquest acord estem contentíssims perquè un lloc de treball és el principal, avui en dia, conforme estan les coses i estem contentíssims que s'hagi vagi plegat aquest acord. Ojalà en, en altres casos s'hagués plegat a, a l'acord aquest. En aquest cas, eh, Eloi, pensa que per part de Guanyem també la satisfacció és, és gran, no? Sí, jo crec que, inclús gent del PP, jo crec que moltíssima gent estava desitjant que això s'acabara perquè eren, han sigut dos anys i mig, no només de les treballadores, sinó de les famílies de les treballadores que sabien que tard o d'hora havien de readmetre-les, però estava, jo crec que allargant-se massa la situació moltes vegades per temes polítics, no per culpa de, de les treballadores, i jo espero que, pues que una, vegada, una vegada solucionat aquest tema es puga parlar de com fer més eficient, perquè sí que és cert que el deute de les escoletes no es podria assumir actualment per l'Ajuntament, aleshores veure si un sistema cooperatiu d'economia social podria solventar eh, aquesta situació que no pot tornar enrere. Jo crec que el deute que generava les escoletes públiques a en dia, el, el sobrecost, no es pot assumir actualment. En altres moments sí, però jo crec que actualment no es pot assumir eixa despesa per l'Ajuntament. Senyor Pérez, i a mi que em dóna la corazonà, tal vegada estic equivocat, no ho sé, lògicament, de que això s'ha retrasat més del que toca perquè ha enllegut ha una connotació política per damunt de la connotació, en aquest cas, sindical? Sí, això és una evidència, és, és, a dir, els que assistiren o pogueren escoltar la roda de premsa de, del sindicat UGT amb eh, Guillermo Barber i Javier Reig es van quedar parats quan el propi Andrés Bertó va contar una anècdota, és a dir, eixa reunió, eixa roda de premsa va ser dimecres, no? El dimarts per la nit les negociacions estaven trencades. S'havia programat, la roda de premsa estava en un fil i eh, no sabien si anar -se a sentar-se i fer-se públic això, acord? Total, per què? Per un malentès. De qui? Tots ja l'han pillat. Qui? Si es va encarregar, quan ja estava el dissabte pel matí, eh, s'havia tancat tot aquest procés, tots contents, donant-se la mà, vinga, viva la Madre Superiora, i el dimecres es farà públic. Correcte. Doncs pues el dimarts encara van estar ahí clavant Cisanya, i efectivament, a les deu de la nit, anàvem creuant-se comunicats tots via telèfon, per tal de que el dimecres, i, i era un malentès, hi ha hagut molta gent interessada políticament, en què el Partit Popular i les treballadors de les escoletes no arribaren a un acord, independentment de la sentència que... La sentència s'ha de catar i s'ha de complir, i en aquest cas eh, lo que han fet ha sigut enredrar-ho, de veure de quina forma... Però hasta l'últim minut, eh?, que no capi cap dubte ningú. I ahí estan els propis eh, actors personatges d'este de, contract no? que ells mateixos ho van reconèixer i ho van dir per <coughs> benvinguda siga eixa forma i també eixa forma escalonada de que puguen entrar a, a treballar altra vegada a través de les escoletes també eixa eh, tranquil·litat per part de l'empresa per tal de que els treballadors actuals que puguen estar desenvolupant la seua feina no se'n van al carrer Ese poder de quina forma es pot articular i quan un no se en una taula amb bona voluntat i una finalitat concreta s'arriben a acords com estos. Ara bé si no el deixen que t'assentes sentes o quan sent tens -se tens algú darrere que està dient a l'orelleta el lo que has de fer i el que no has de fer per a fotre al de davant, tenir el que tenim, tres anys i pico que s'ha anat per la borda. Una de les peculiaritats d'aquest país, i vostès ho hauran vist eh, de, de segur, de segur, pues, en qualsevol obra, pues, és gent major, gent jubilar, eh, mirant com, com es fa l'obra i torbant-se les persones que tenen tot el de, de, del món. El que no hauran vist, segurament, és en una obra que estiguin fent fonaments, i que això jubilats o aquesta persona que passe per ell i diga és es que no m'agrada la cara vista. Nassos, encara no està feta la cara vista, no pots dir si t'agrada o no t'agrada. Bueno, això és el que va dir el bloc en el seu dia sobre el pàrquing del nou hospital. És es que serà de pago. Nassos, esperem a que estigui el pàrquing fet i a partir d'ahir parlem. Quan es diga que és de pago, que ells queden a replegar firmes o a replegar caramelos de menta, en tona exactament igual. I vinc a dir això per, per, per la circumstància que mos porta al tema, senyor Pomar el senyor Arturo, ell sabrà els bacs volantins i casseroles que haurà fet i portes que haurà tocat per a que el pàrquing eh, sigui gratuït. Ara bé, ara demana, entre cometes, reunir-se amb els alcaldes i dir, senyores, això és un hospital comarcal, intentem tirar-nos tots una maneta per a mantindre-lo, que eh, hi ha que tindre una vigilància, hi ha que tindre un aseo, hi ha que tindre un manteniment. Vostè és partidari de que els pobles col·laboren en aquest cas? Eh, en mantindre el, el pàrquing? Jo crec que la, la Mancomunitat, que és un hospital jo crec comarcal, hauria d'intentar ajudar el màxim possible. També és cert que les, les relacions entre Gandia i la resta de pobles de la comarca s'han deteriorat en els últims anys i jo entenc que l'hospital no és un hospital de Gandia, és un hospital comarcal i entenc que sí que s'hauria d'intentar arribar a un acord. Jo crec que és la, la situació més raonable, perquè ja et dic, no és un hospital que només siga de la ciutat de Gandia, tota la comarca se n'aprofitarà d'ell, i jo crec que és una situació en què tots hem de col·laborar, en la medida de cada, de cada poble i de cada, de cada ciutat. En aquest cas, Joana, fa escassament uns pocs dies es va firmar, es va signar un conveni amb el centre d'estimulació de precoç, no recordo bé si eren 18 o 10, o 17.000 euros, que eh, era una de les coses que feia la mancomunitat i que estava a duplicar com tantíssimes coses. El vostre partit està d'acord que Gandia estigui fora de la mancomunitat, més que res per la, el tema de la gratuïtat del pàrquing de l'hospital? <coughs> Bé, bueno, primer parlem de, de, del pàrquing. Eh, el parking, jo, el nostre partit, eh, tenim les coses clares. Eh, Gandia va cedir els terrenys per a que es fes a l'hospital. Si Gandia cedeix els terrenys per a que es fes a l'hospital, com els gandians tenim de pagar eh, per a poder aparcar-hi? En, eh, en, en el nostre camp no, no, cap, no cap això. És una de les coses que no, que no entenem. Sí que entenem que es tinga que parlar en, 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 els, altres alcaldes de la comarca per a que, per a que vagin tots d'acord a que sigui gratuït. Però no ens en el cap que sigan dies dia se els terrenys perquè es vagi a l'hospital, tinguem que, que anar nosaltres, quan tinguem que anar al metge, tinguen que, que pagar per aparcar. Ahir no, no estem d'acord. Bueno, però això, diguem ja està solucionat. Sí, està solucionat entre cometes, no està clar encara no està clar, perquè no, no està clar encara que siga, que siga de baix, que, que quan anem al metge que... que jo crec, que, que si està clar. Està clar? Està clar? Que està clar? està clar? bueno, vale. si clar. I l'altra la, pregunta que m'havies fet? No, que eh, la duplicitat de moltíssimes coses quan estava Gandia en la mancomunitat. És a dir, jo pague dos per ací i dos per allà, quan teòricament en, en dos m'apanyi. Per això la mancomunitat, no sé si eh, estàs, esteu d'acord en que Gandia perteneixca o no perteneix a la mancomunitat, que actualment no perteneix. Bueno, ahir es quedaven uns problemes, perquè n'hi no havia uns diners que, que, que no estaven no conformes, que es demanaven uns diners i no estaven conformes en, en pagar. Uh -huh. Si no ho estic entès. Bueno, dit això. Sí, en aquest cas, ja que tindrem en compte diverses coses. És a dir, s'ha aconseguit això, benvingut siga, que, que siga gratuït el, el pàrquing. Evidentment, si hi ha dies i aquests terrenys eh, costava reclamar-ho, però s'ha reclamat abans de la insistència de l'alcalde Arturo Torró. Recordem que és l'únic hospital en aquestes circumstàncies en tota la comunitat valenciana que està demanant-se això i que s'ha concedit, amb con la qual és, diguem, una vènia que li s'ha donat a Gandia i és d'agrair tant a l'alcalde com a la Generalitat Valenciana que hagi fet aquest, aquest detall. I, per altra banda, el tema de la comarca. També deixa clar eh, l'alcalde de Gandia de que si és, eh, algun poble, però que siga, no vol pagar, assiste a Gandia per a pagar. I no hi ha cap problema. Per què? Perquè considera que ningú veí de la comarca, que és més enllà de la comarca. Recordem que l'hospital és l'àrea de salut, és a dir, gent de la vall del Valle també està adscrita a l'hospital de Gandia, al comarcal. Aleshores, eixa eh, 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 forma de col·laborar les pobles devia ser, eh, bàsicament, Gandia no va demanar llimosna, això ho va deixar clar, no va anar poble per poble, dame algo, por favor, no, no van a fer-ho. Per què? Perquè es considera que si ixen a 0,20, 0,50 cèntims per, per veí de la comarca es pot afrontar pels ajuntaments. Recordem que eh, la duplicitat de, de, de coses en la mancomunitat ha sigut el punt d'inflexió. Antes, com mos els diners, i així no tenim el deute, pagàvem a la mancomunitat i pagàvem el que fera falta. Això ho paga jo, el capità moro. Això s'ha acabat. Això s'ha acabat. Per què? Perquè l'oficina al prop, tots saben que en l'Ajuntament de Gandia tu presentes un document i se'n va a València i les instàncies. Per a què tinc que tindre gent allí pagant-li i unes instal·lacions obertes? Quan comença a tirar del fil, el dones compte que era la mancomunitat elente. No parlem de serveis mancomunitats, sinó ente, El cementerio de elefantes de certes persones i certs partits. De fet, la paraula teníem en què tu preguntes qui era el president de la mancomunitat i no sabies si era eh, Eh, eren tres. Érem eh, tres, n'ha eh, el Espíritu Santo. Aleshores què passa, que això semblava ja una raconada del partit. Per tant, bienvenido sea el que li clava mà al debat i diu què és la mancomunitat? Que pague Gandia més que tots perquè té més habitants? Què és la mancomunitat? I a partir d'ahí, debat que a molts els va xerriar ha sigut un abans i un després per tal de saber jo com a ciutadà de Gandia què em costa a mi la comarca? Pregunta que antes ningú feia ni tampoc s'atrevia a llançar-la. Però benvingut siga aquest pàrquing gratuït i eixa col·laboració dels pobles que tinguen a veure col·laborar per a poder aparcar i no com es costa un duro, que ja tenim prou portant un malalt allí. Un, un minut, eh, Pep, per a tancar aquest tema, que vull tocar un altre importantíssim, i és que bueno, jo penso que eh, eixa gratuïtat ha eh, de ser agraïda, valga la, la redundància, per als pobles, i en el que diu Miquel, si poden col·laborar, bé, i si no volen, per el color polític, que és la desgràcia, mala sort. Sí, com veus, estic d'acord amb tot el que està dient Miguel Pérez, és una gran notícia per a la ciutat i per a la comarca, mm. inclús comarques lindes també, que s'afavoriran d'aquest servei. No? Eh, ha sigut una negociació dura que ha demostrat l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, que defensa els interessos de la ciutat i de ciutadans de Gandia per damunt de tot i ho ha aconseguit. Entonces n'hi ha que alabar-li que darrere de Gandia pues, se beneficien tots els restos dels pobles. Recordem que és l'únic hospital en tota la comunitat valenciana que la tindre este servei de pàrquing gratuït i sabem que la que està caiguent pues, les administracions a vegades pues, tendixen a recaudar, no? que en aquest cas pues, puga ser considerat com un bé social, no? però tots han tingut l'oportunitat en alguna vegada de la nostra vida d'assistir o d'anar a uns altres hospitals i sabem que tens que passar per taquilla, el qual creiem que és una negociació molt important per a la ciutat, per a la comarca, que demostra que aquest govern, encabeçat per l'alcalde, eh, té una gestió molt efectiva i que de pas se va beneficiar tots els pobles del voltant, en el qual creiem que el reclam que s'està fent des del govern de Gandia, de que ja que el, eh, va ser gratuït el, el pàrquing, se pues, tinga que col·laborar el resto dels municipis que també se van a beneficiar d'aquesta gratuïtat del parc en el lo que és el manteniment, en el que és donar donar aquest servei, doncs, que també que involucrar en aquest servei. I després, per una altra banda, doncs, està el tema de la mancomunitat, que sabeu, doncs, que era, era Gandia la que tirava del carro, no? Entonces, Gandia, quin benefici té d'estar ahí? Si damunt està pagant més que ningú, eh, sobretot, n'hi haven serveis que se donaven a la mancomunitat, que estaven duplicats i que ja la mateixa ciutat de Gandia es tenia, en lo qual crec que era inviable i damunt la postura pues, doncs, de, diguem, un poc xulesca i, i diguem, caciquiana d'alguns dels membres de la Mancunitat eh, de municipis de la Safor pues, doncs, que a fer aquestes negociacions no se pogueren dur a bon port i que al final pues, doncs, se trencara la palleta. Ens hem quedat sense temps. Eixe tema que volia tocar, simplement eh, faré jo una menció, no parlaran els nostres convidats perquè ja dic que estem a 30 segons. I és que diuen que en Vietnam eh, primer pegaven el tir i després demanaven el carnet d'identitat. La solució, lògicament, no era la més idònia Vinc a dir-ho perquè hi ha un acord unànim entre veïns i el govern sobre els canvis del projecte del Parc Sant Pere. I unànim vol dir que és que també estaven en Salvem Sant Pere, estan d'acord. Joana, un plaer, moltíssimes gràcies. gràcies. I quan vulguis, així tens eh, el teu mig d'expressió del teu partit. Senyor Pérez. Hasta la pròxima. Hasta la próxima. Senyor, jo és un plaer, com sempre, moltes gràcies. Encantat, en aquesta nova andadura, en Miguel Pérez, ara també, de, de Contertúlio. Jo l'he promès, la major de les sorts. Bona nit i intentarem continuar guanyant gran dia. I en aquestes paraules posem punt i final, com sempre, són vostès els que tenen l'última paraula. Moltes gràcies, Bona nit.